I ara ho has d'agafar Can we amb la try mà. this? Ara ho has d'agafar amb la mà i saltar. Espera, mira la mama, mira. Mira. Així. Mira. Mira, veus? Es posa així, mira, Tanit. No es llepa, Mira. Així, mira. I ara salta, mira, Tanit, així. Va, mira. Ràpid, ràpid, Tanit, ves. No, agafa bé del saco. Oh, Mira, Tanit. Mira, així. Has d'agafar bé. però dobla, sí. Així. Així, agafa